El campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València ha acollit les proves Cangur de matemàtiques. En elles han participat 1.300 estudiants preuniversitaris provenients de 35 centres. Les proves Cangur de matemàtiques estan impulsades a nivell internacional per l'associació Kangaroos Sans Frontières i es realitzen en prop de 70 països de 4 continents, quasi bé simultàniament. De diferents característiques, hi ha una vessant acadèmica, com no, però sobretot s'intenta fomentar els problemes amb una vessant de més d'enginy, no? De veure que les matemàtiques realment serveixen per a aplicar-les a certs aspectes de la ciència, de la vida quotidiana, etc. Fomentar a alumnes de secundària aquest interès per les matemàtiques, que vegin que realment serveixen per a alguna cosa, perquè la pregunta típica és: i tot això per a què serveix? Bueno, enguany l'edició ha anat molt bé, ha sigut un dia molt, molt festiu, hem tingut així molta participació, com és normal, perquè venen 1.300 alumnes, i bé, no ha hagut incidències, els alumnes s'han comportat com cal, han disfrutat, han gaudit d'un dia meravellós de la matemàtica, la nostra festa de la matemàtica al campus de Gandia, i ha anat tot molt bé. Ara falta esperar els resultats, que ho sabrem d'ací un mes i mig, més o menys.